Que hi ha un planter prometedor, pues anem a seguir en aquesta línia perquè segurament ara pujarà la participant més jove en la història del cant al ras, si no és la més jove de les més joves en la història del cant al ras. Ens fa una il·lusió molt especial tindre avui amb nosaltres a Miranda, acompanyada de son pare Juanen. No ho sé, mai se sap. Esperem que sí. Bueno, molt bona nit a tots. És la nostra primera vegada així. Moltes gràcies per haver vingut. Esperem que s'ho passeu molt bé. I anem a dedicar la nostra actuació, primer que res, als dimonis. Que jo m'he criat així. I també li volem dedicar l'actuació a una persona que avui no està així, però que per a nosaltres també és molt important i per a moltes persones xicotetes és superimportant. Que li diuen Dani... Com? Dani què? Dani Miquel. A Dani Miquel. Així que un fort aplaudiment, per favor, per a Dani Miquel. Això en realitat és una botxeria que va dir arrel d'un concert de Dani Miquel, que quan acabar li regalarem una cançó, que és la que avui vos volen regalar a vosaltres. Però bueno, que pot passar qualsevol cosa, així que esperem que gaudiu molt de l'actuació. Tu estàs preparada, Miranda? Sí? Sí. Es expliques tu com te dius? El teu nom i quants anys tens? Saps tu? Com te dius tu? Miranda. Però t'has que dir així fort. I quants anys tens? 3. I portem preparant aquesta actuació, més o menys, quants anys has dit que tenies? 3. Pues 3. A l'any i mig teníem mitja actuació feta, perquè ja diem una paraula, però no vos l'anem a dir perquè és una pista i no volem donar pistes ara mateix. Així que anem a fer la cançó que és a lo que hem vingut i pensarem així fortet, ¿vale, carinyo? Sí? Estàs preparada? Arranquem? 1, 2, 3 i... El tío Pep se'n va moró. Tío Pep. El tío Pep se'n va moró. Tío Pep. El tío De muro que portaràs, tío Pep. Tío Pep, tío Pep, tío Pep. El muro que portaràs, tío Pep. Tío Pep, tío Pep, tío Pep. I què portarà? Jo ja no me'n recordo. Tu te'n recordes? Sí, una tartana i un burro. Una tartana i un burro? 1, 2, 3 i... Una tartana i un burro. Tío Pep. Una Tartana i un burro. Tío... Mirando así, así. Tío Pep. Una tartana y un burro. Esta és de Baez, eh? Per anar a on? Fort així que... Mira, allí, aquí d'última fila, que li brilla el moño com el papi, no sap. Per anar a on? A passejar. Per anar a Passejar, tío Pep, tío Pep, tío Pep, tío Pep. Passejar, Tío Pep, tío Pep, tío Pep, tío Pep. I anem a acabar la cançó ja perquè, encara que som majors, som també un poquet xicotets. I que no se us oblide que sigueu també vosaltres un poquet xicotets, que és important.
acabem en el principi. El tío se enamoró. Tío Espero que se n'ha vingut amunt. Quina altra vols cantar? La de la llum? Segur? Va, pues la cantem ràpid i se n'anem, per si ve la policia. Mucha policía? 1, 2, 3 y que venga la llum. Ya sé llorar cada vez que Son cantares y la llum ya vendrá. Y el señor alcalde que se vaya a fer la mà. Un aplaudiment per a la mami també. Le dediquem esta cançó que te la enseña la mami, ¿vale? Esta cançó te la enseña la mami. El papi no. Moltíssimes gràcies. Esperem en el TV? Tornem en el TV? Sí?